La resposta a la immigració que està proposant el Vidal Quadras i el Partit Popular en el seu conjunt és una resposta manifestament hipòcrita. Hipòcrita perquè, per una banda, se'ns diu que necessitem aquestes persones que estan arribant i que estan treballant clarament amb nosaltres, i per altra banda les criminalitzem, o les criminalitzen, o les volen criminalitzar. Jo crec que davant d'aquesta deriva només cal la contundència. La contundència argumentativa, però la contundència. Són declaracions hipòcrites, són declaracions clarament criminalitzadores i són declaracions que no es corresponen a les necessitats que avui tenim des del punt de vista europea i encara menys als drets que moltes d'aquestes persones reclamen. El que nosaltres proposem com a alternativa és molt simple. Igualtat de responsabilitats, sí. Igualtat d'obligacions, per descomptat. Igualtat de drets, també. I això és el que cal posar de manifest. I, francament, el que a mi em preocupa és que la deriva que està tenint aquest Partit Popular des del punt de vista de la gestió de la immigració sigui copiada, sigui imitada, sigui fins i tot assumida per bona part del Partit Socialista. Ho estem veient amb el ministre d'Ocupació, bàsicament el senyor Corbacho, i tenim en aquests moments una preocupació grandíssima, que és que molts dels postulats que creiem que només formaven part del discurs popular, en aquests moments també formen part de la família socialista, com s'ha vist, per exemple, quan van votar conjuntament la directiva del retorn.